Benvolguts i benvolgudes del programa No passis de pensar. Bé, ara ja els coneixeu i ja podem començar a jugar. Les normes del joc són ben fàcils. Jo us donaré la definició d'una paraula amb la lletra per la que comença i vosaltres l'haureu d'encertar en un període breu de temps. Si no sabeu la paraula, podeu passar un torn només dient No passis de pensar. Comencem! Amb la B, ingesta massiva de begudes alcohòliques en un període breu de temps, és a dir, poques hores, amb l'objectiu d'embriagar-se el més ràpid possible. Botellón? Aquest és el Blink Drinking. M'ho ensenya el meu professor d'English, el Patrick. Ostres, pues aquesta no la sé, eh? No passis a pensar. Prince Drinking a tope, i ho sap. No passis de pensar. Prince Drinking! Yeah, rock and roll, baby! I fins aquí el programa d'avui. Ens veiem al següent. I recorda, no passis de pensar. On this car... Poco e consulti un oracolo, poco di più, vedi un miracolo.